La Conxita, l'Associació de Veïns d'Hostafrancs. Endavant. Bona tarda a tothom. Primer manifesto la meva queixa de que no s'hagin fet els consells de barri, perquè avui no tindríem les temàtiques una mica més ateses. Com que no havia passat mai, doncs... Mireu, aquí porto tres fulls una mica llarg, demano disculpes a tothom. Tenim primer un tema d'obra pública, l'obra pública del Saier i l'obra pública de l'estació de Sants. I després l'obra pública també de la plaça d'Espanya, Gran Via, Ferrocarrils. Llavors, quan el que és l'obra pública de l'estació de Sants, sisplau, ara aquests dies que estan fent, acabant els carrils, que han hagut de retallar la vorera perquè evidentment no cabien els quatre carrils, i això ja es veia venir, doncs, per favor, aquí, allà hi hauria d'haver-hi potser guàrdia urbana de tant en tant, sobretot perquè quan ve l'AVE, allò ara n'han suprimit un altre. Allò, a més, és el pas de les escoles, del Jaume I, del Pràctiques, del Institut Sants. I clar, el pas de vianants ha quedat petitíssim i s'ha d'anar a voltar per l'altre cantó de pas i que també ha quedat petit, perquè clar, s'ha suprimit ara el carril entre Tarragona i Rector Triador. O sigui, ha quedat amb dos perquè estan fent l'obra, vull dir, no és perquè sí. Després, el Saier també semblava que aquests dies l'obra estava com una mica aturada. Fa un temps vaig preguntar i em van comentar que potser hi havia un problema de subministre de vidres. Avui, abans de venir aquí, he tornat a preguntar. I llavors m'han dit que no, que això no està i que ells preveuen complir els terminis. Però clar, és una obra que també quan això s'inauguri, que seran unes oficines per atendre la immigració i la gent que ve de fora, sisplau, feu ressò de que són oficines per atendre amb dignitat a la gent, perquè de vegades sents algunes coses que t'esgarrifes. I després el tema de la plaça Espanya, també si s'ha de canviar la parada dels busos, aquí hi ha un problema, perquè són molts els busos que ens connecten amb el Baix Llobregat. Aquí hem de filar prim. Vull dir, hem de filar prim, us ho dic perquè sóc usuària de vegades i clar. Després d'obra privada, hi ha una obra al carrer Mas Nou, cantonada Espanya Industrial, hi ha un edifici amb llogaters que està en ruïna. Rates, està en una... Jo sé que l'Ajuntament ja ha intervingut, però és que això corre pressa. I si el propietari, que no és un pobre, que actués l'Ajuntament i després li passi la factura. Després també s'hauria de pressionar els de l'Expotel, les obres de l'Expotel, perquè tenen allà un enterimat, una mena de bastida al carrer Tarragona, que està just al pas d'un supermercat, i allà aquesta obra s'està eternitzant. També sé que s'ha intervingut, però sisplau pressioneu aquí perquè això, les obres aquestes, les altres, és massa embolic en un lloc tan reduït. Sobretot això del carrer Mas Nou, cantonada Espanya Industrial, perquè viuen famílies que paguen lloguer, Sembla que no em descuido res. Ah, sí, una altra cosa. Al carrer Tarragona s'ha de pintar els dameros, ja s'ha demanat, però s'han de pintar, perquè estan que no es veuen. Després també s'haurien de repintar els bancs. Jo he vist que al carrer Consell de Cent s'han repintat els bancs, a les Corts també, no crec que això sigui un gran capital, repintar els bancs i pintar els dameros. I després allà, aquell carril bici del carrer Tarragona, plantegem-se baixar-lo a la calçada. Això és un recordatori, és que fa allò. A més, l'incivisme, el gambarrisme, ja,
aquestes paraules d'alguns patinadors i alguns ciclistes és que passa de taca d'oli. Anem acabant, Conxita, també, que sé que la llista és llarga perquè l'he vista. Sí. També tinc una obra que hi ha al carrer Sant Roc que m'ha preguntat veïns que què és, què estan fent entre Gran Via i Bordeta. Ja m'ho direu. Bé, segueixo. Neteja. Tema contenidors. També s'ha exposat, sembla que aviam si ens podem reunir amb qui, perquè hi ha uns contenidors aquí a Hostafrancs que cal canviar-los i cal ajustar-los. Estan també a la plaça de la Vidriera, que a la plaça de la Vidriera refermo el que deia aquest senyor abans, aquest senyor de la plataforma de la plaça de la Farga, que la convivència allà ha començat a deteriorar-se. Gossos, adults que fan el que no toca, es pugen a la nit els tobogans, això ho he vist jo, i allà s'han de retocar uns contenidors que no tindran problema, això. Després, la plaça Areny també s'ha desgavellat. L'altre dia vaig haver de pensar que era professora de quart d'ESO i intervenir. I clar, jo ja m'he jubilat d'aquesta feina. I també, sisplau, la plaça Celestina Vinyó, això és d'arbrat, té un racó que ja ho vam demanar aquí que es netegés periòdicament i els arbustos, encara que han crescut, allò s'ha de... Allà, a més, la clau la tenim, vam quedar amb això, que cada... i estan crescuts, s'ha de netejar. Papereres. Les papereres, us ho he detallat aquí les zones, Papereres que la gent tira les escombraries i després al dematí et trobes les escombraries per allà al voltant remenades. I això ens passa al carrer Elisi, als contenedors del... Bueno, us els he apuntat aquí, mireu-ho. Si necessiteu constatació, m'ho dieu, per no allargar. I després hi ha una qüestió d'un tancat que hi ha a la passarel·la del Parc de l'Espanya Industrial. Hi ha un tancat que ja fa uns anys, allò s'hi ha posat un candau, l'Ajuntament ha posat un candau, allò s'ha de netejar. És un pou, no dic de què. Però allò s'ha de netejar perquè hi ha rates al sector, Vull dir que, bueno, sembla que aquí... I, sisplau, jo ja ho he demanat moltes vegades, Revisem les branques seques dels arbres, per favor, que allò cauran i tindrem un problema. Bé, ja he acabat amb aquest tema i ja... Un tercer, perquè és que, clar, més de pressa no puc anar. Em sap greu, Conxita, sé que són molts temes i que no són individuals teus, sinó que són recollits per l'associació de veïns. Exacte, mobilitat, però... ja acabo. Ja he demanat disculpes. Avui tenim bastanta gent. Home, si hem suprimit els consells de barri, hem d'entomar. És que... Aviam, és que ho sento, però ja acabo, Mobilitat, patinets, bicicletes. I ara ens ha sorgit un problema. Hi ha skaters que venen de fora que no respecten l'acord que l'Ajuntament, el veïnat, vam fer a la plaça dels Països Catalans amb aquell grup de skaters d'aquí que ho tenen ben organitzat i ben muntat. Aquests skaters són gent gran. I venen, l'altre dia van posar una... rampa de ferro al mig d'on passen la gent per la plaça dels Països Catalans per anar a Numància. Clar, també li vaig donar una bronca, però clar, no puc estar tot el dia broncant. Sisplau, això, Sí, ja estic, Vale, gràcies, Perdoneu. Moltes gràcies. A la Conxita em serà molt difícil contestar-li a tot el que ens ha dit perquè ens ha posat molts temes. Sí, em comprometo a fer-li arribar la resposta per escrit del que no puguem arribar a contestar avui perquè hi havia moltes coses. Sí, ha fet una referència que és important sobre el tema del Sayer i quines obres s'estan fent, a part de que ha comprovat ella mateixa avui que van en calendari i que en principi s'haurien d'acabar aviat. És veritat que a nosaltres també ens han arribat alguns comentaris de suposicions sobre què passaria allà
amb aquest centre i quina seria la utilització i si era un centre residencial. Si... Llavors, jo crec que és important també explicar que el que existeix allà ja existeix ara una part. El SAIR és un servei que l'Ajuntament presta a immigrants i estrangers i refugiats des de fa més de 30 anys, que ha estat sempre amb el districte, amb diferents localitzacions, que ha anat creixent, perquè ha anat creixent l'atenció, el número de persones nouvingudes que han vingut a la ciutat, de veïns i veïnes amb altres orígens i que tenen necessitats específiques i que se'ls hi atén amb aquella oficina que és una oficina de ciutat on, com dic, hi ha temes que tenen a veure amb la tramitació de documentació, amb l'accés a homologació de títols, amb qüestions específiques, no, d'aquestes persones que s'han d'atendre amb la qualitat que es mereix i que ara mateix estaven dispersades amb 3 o 4 equipaments. Això el regidor s'ha rançat molt perquè ho portava ell al mandat anterior, i per això que s'ha fet aquesta vegada és intentar unificar perquè l'atenció sigui correcta, perquè hi hagin economies d'escala amb un únic edifici que farà horari d'oficina, que farà aquestes atencions i que a més ha de permetre una millor atenció a tothom, no? Però crec que serà important explicar-ho. Hi ha algunes qüestions concretes que ens plantejava de Plaça Espanya i mobilitat. La mobilitat a la Plaça Espanya és complicada i amb les obres que se'ns venen ho serà encara més. També és una de les coses que també amb mobilitat els hem aixecat l'alerta de dir, ostres, fem una mirada en global de les diferents obres grans que hi haurà al districte, perquè és veritat que tenen afectacions de mobilitat des de tots els punts de vista, per qui va caminant, per qui va en bicicleta, per qui va en cotxe, per qui va en bus, perquè s'hauran de tocar parades d'autobús, hi hauran talls en alguns moments, algunes determinades zones, i ja anirem explicant. De moment el que hem anat és traslladant aquestes queixes. És veritat que encara no hi ha projectes més enllà dels que ja estan en marxa, però sí que estem d'acord amb ella, amb que la solució de tenir en compte, doncs això, que són espais, doncs, amb molta parada d'autobús, bueno, és un node de comunicació de la ciutat molt important pels veïns i també a nivell de ciutat, i per tant això fa que hi hagi molta utilització i estarem seguint. Sobre el tema de Masnou i Espanya Industrial, que ens comentava, ja s'han fet actuacions, s'ha aconseguit parlar amb el propietari, en principi el propietari s'ha compromès a fer les neteges perquè això no passi i a fer millores. En tot cas, s'estan fent seguiments també des dels equips del districte de que aquest compromís es porti a terme, perquè som coneixedors i com ella mateixa deia, s'estan fent accions. Sobre el tema de pintar els ameros, que ja s'ha demanat, estem començant a tenir més dissenyats els pressupostos, les transferències, i això ha de permetre que aquestes obres de manteniment es puguin anar fent. Hi ha altres qüestions, amb el cas que ja plantejava de Consell de Cent, s'han hagut de fer algunes qüestions de millora i de revisió de les obres, perquè hi havia espais que, tot i que eren unes obres noves, s'havien mal més ràpid o s'havia vist que amb l'ús s'havien de fer canvis, i això és veritat que s'ha fet amb el marc, diguem-ne, de la finalització d'aquella obra. A nosaltres ens tocarà aquesta part com a manteniment i en breu es faran els manteniments que corresponguin dels bancs i de pintures que s'han de fer pel barri. El tema de carril bici i el carrer Tarragona, això està sobre la taula, però precisament perquè hi ha tota una sèrie d'obres que en els pròxims mesos estan, el que estem validant o valorant és fer aquest canvi quan estigui tot l'entorn adequat. Ara seria una mica contraproduent començar a fer canvis al carril bici quan el carrer ha de patir canvis i ha de patir obres en els pròxims mesos, però és evident que s'ha de buscar en el moment que estiguin acabades les obres, s'ha de tenir en compte també com queda finalment el carril bici. De Plaça de la Vidrera, dels contenidors, com hem parlat abans quan parlàvem amb els veïns de la Farga, prenem nota, no desto més, igual que el comentari que ha fet de la plaça Areni i d'alguns punts sobre la neteja, passarem la nota per fer revisions, el tancament de la plaça Espanya, el tema dels arbres. Agrair-li, com sempre, a la Conxita aquesta feina que fa, no, d'anar fent el seguiment de tot plegat. Jo crec que he contestat el que m'ha semblat que tenien coses més importants. El tema dels consells de barri, només un comentari. El reglament de participació diu que els consells de barri s'han de fer els primers 6 mesos i els consells de barris es faran els primers 6 mesos. És veritat que tampoc es dona molt habitualment tenir tants processos electorals tan junts que t'acaben complicant algunes de les qüestions de participació, però es faran amb el període dels 6 mesos que toca i, per tant, abans estaran convocades també les comissions de seguiment i amb normalitat hi haurà espais per trobar-lo. En tot cas,
sempre que hi hagi temes que requereixin ser comentats d'urgència, les portes del districte totalment obertes per fer-los arribar. Tenim molts canals i la gent de l'associació especialment, tenim canals per quan hi ha algun tema que considereu que és de rellevància no haver d'esperar amb un consell, encara que ja ho tornem a parlar, i fer-nos arribar les coses en el moment que considereu pertinent. Faltaria més.